Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La policia investiga l'incendi de la Marchal de Xeresa com a provocat. Millores en els aparcaments del Serpis i del Prado. És una evidència. Un piròman camina solt i, de moment, les forces de l'ordre no han identificat a este subjecte que ahir portava de cap als equips d'extinció d'incendis. Dos focus es van detectar, un en la Marchal de Xeresa, en la fita nord de la platja de Gandia, i un altre a Simat. Malgrat les fortes ratxes de vent, afortunadament la ràpida actuació dels bombers va evitar mals majors i es van donar per extingits al voltant de les 8 de la vesprada. L'incendi registrat a la Marchal provocava una densa columna de fum que obligava a tallar la carretera en Naceret Oliva durant diverses hores. Les flames fins i tot van botar la carretera i van arribar a entrar en la finca de Rústiques. Pel que fa al comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha assegurat que s'investiguen les causes de l'incendi a la Marchal de Xeresa. Martínez Espasa no descartaba que fos provocat. Es pronto para poder anticipar esa causa del incendio, por tanto no podemos descartar que pudiera haber alguna intencionalidad o desde luego alguna provocación. De todos modos se está investigando y yo creo que es un poco prematuro avanzar conclusiones en este sentido. Pel que fa a l'enginyer forestal Xavier Ródenas, ha destacat el valor mediambiental del que s'ha cremat. Este tècnic avisava de que este tipus d'incendis aniran a més amb el canvi climàtic. Ara tenim una sequera, no plou o plou molt poc, la humitat relativa és molt baixa. Per tant, són tot avisos que ja no són avisos lleus, són avisos molt grans que estan dient que el clima està canviant molt. Avui mateix fa 24 graus a l'exterior en un dia de febrer. I aquestes coses ens les hem de prendre en sèrio, no? Estos dies els llauradors i les llauradores es manifestaven i la gran majoria de coses que deien anaven en contra de tot això, justament. També en matèria de seguretat tenim reaccions a la situació que pateixen des de fa 2 anys veïns d'una comunitat de les 500, en la presència d'habitatges ocupats per narcotraficants. Avui, el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha eixit a la palestra per a tranquil·litzar a la ciutadania i al mateix temps indicar que ja s'està actuant sobre el problema. Que el trabajo de la policía se está haciendo. No hemos dejado de trabajar en dicha zona desde el año pasado, que fuimos conocedores un poco de la situación y, por tanto, nuestra policía de proximidad sigue yendo diariamente, nuestras patrullas siguen acudiendo y realizando rondas y estamos pendientes del tema. Evidentemente, trabajaremos para que la inseguridad, el miedo que pueda individualmente una persona percibir, pues evidentemente trabajaremos para reducirlo. El pescador gandienc Modest Campillo és l'agent del mar més compromès. Així ho ha considerat l'empresa Gravity Wave en la tercera edició dels Gravity Wave Awards, uns guardons que reconeixen a les persones, organitzacions i iniciatives que contribueixen activament al benestar i la protecció dels oceans. Molt content, però ja sempre ho he dit que jo el compartic amb tots els pescadors perquè jo puc estar molt compromès, però si no m'ajuden a... I jo simplement coordine, o sigui, jo veig els contenedors i si estan plens li toca als de Gravity. Escolteu, jo ja el tinc a sota ple, a veure si pot vindre el camió antes de la cita que tenim de cada 3 setmanes i ja està. Campillo s'encarrega de coordinar que els pescadors de Gandia reciclen les xarxes de pesca a uns contenidors blaus que proporciona Gravity Wave. A partir d'esta acció, les xarxes es transformen en diferents elements com poden ser les cadires d'un estadi de futbol. Tot i això, este és només un dels diversos projectes i actuacions que realitzen des de la Cofradia de Pescadors de Gandia per assegurar-se que la mar estiga ben neta. Reciclar, per què? Perquè si no, al final, tot va parar a la mar. Quan baixen els rius sempre, quan baixa, ni ara està neveres. I cotxes no, però quasi.
Així que els primers interessats som nosaltres, entendeu tot net. Els pàrquings municipals de Gandia tindran nous sistemes de pagament electrònic per a facilitar l'ús, que s'implementaran tant en la zona d'estacionament del Prado com en el de Serpis. El responsable dels pàrquings municipals, Salvador Gregori, ha assenyalat que s'incorporarà l'aplicació Scan & Pay i la de Pass & Pay, una plataforma esta última on l'usuari s'haurà de registrar introduint la matrícula i la targeta de crèdit. D'esta forma, sempre que s'accedisca al lloc, el sistema identificarà i obrirà la barrera directament, així com carregar la despesa en la targeta. A més, s'ha anunciat que l'Ajuntament augmentarà el nombre de punts de càrrega de vehicles elèctrics als aparcaments del Serpis i del Prado. Per el peatge, que s'obria la barrera automàticament perquè tenien, estava aquest cotxe, estava registrat i l'únic que li feien era pues, damunt pues, fer-li el càrrec en la targeta corresponent i que bueno, pues, aquest sistema el que fa és que una persona entre, no agarre tiquet perquè li s'obri la barrera i quan se'n va li s'obri la barrera perquè ja el reconeix. Mm. És un sistema molt fàcil que al de més podrien ficar algun tipus de descuento per a incentivar aquest tipus d'entrades i eixides i podria estar pues, operatiu pues, en poc de temps. Des de fa 3 anys, la Germandat de l'Entrada de Jesús de Jerusalem de Beniopa treballa en la recuperació del Calvari, unes obres que es finalitzaran en els pròxims dies. Amb la construcció de les 15 casetes en el mateix lloc que antigament ocupaven i que han sigut sufragades per la Germandat i aportacions particulars, es recupera també la memòria històrica de la barriada. Enguany, la Germandat organitzarà un acte dimarts sant per a inaugurar el Calvari. El primer Unis pel Bàsquet Gandia suma una nova victòria, esta vegada a domicili, en una de les canxes més complicades en les que es pot disputar un partit en esta temporada 2023-2024, com és el pavelló del Sercomosa Molina Bàsquet. Una victòria en Molina de Segura per 61-99 front al conjunt murcià, en el que es marcava en el calendari, com deien, per la dificultat. I una victòria que s'aconseguia sobretot en el primer i el tercer quart. El primer període finalitzava amb un 17-28, en un moment en el que podria haver sigut molt major la diferència, perquè va haver inclús una ratxa de 0-19 per als gandians, i un tercer període, el més espectacular del partit, que finalitzava amb un parcial de 11-30. Això li va donar eixa avoltada victòria al primer Unis pel Bàsquet Gandia dirigit per Alejandro Mesa front al Sercomosa Molina Bàsquet de Carles Miñana. Els altres dos quarts, el segon va acabar amb una lleu avantatge per als murcians, 17-16, i l'últim període també va ser molt avoltat per als gandians, 16-25. D'entre jugadors del primer Unis pel Bàsquet Gandia, 3 dobles números en el marcador, 21 punts d'Alejandro Requena, 30 de valoració, partit de bojos amb un 100% en llançament de tirs de 3, 4 de 4, 100% en llançament de tir lliure, 3 de 3, i 75% en llançaments de tirs de 2, 3 de 4. Números de bojos d'Alejandro Requena. També tenia molts bons números, Alejandro Terrades amb 11 punts, o 12 de Joan Gómez. I bon partit, per cert, de la última incorporació de Nikos, que feia 9 punts en este partit frontal. Molina arreplegava 5 rebots, donava 2 assistències, es posava amb 14 de valoració. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.